son el fill de Domí, bona i del qui ven of del Senyor. Hosanna dalt del cel, bona i del rei d'Israel. Aclameu al Senyor, aclameu al Senyor és nostre rei. Aclameu al Senyor. Som molts els qui ens hem reunit aquí el diumenge de Rams. Amb aquesta celebració iniciem la Setmana Santa. Volem acompanyar Jesús en la seva mort i en la seva resurrecció. Déu meu, Déu meu, per què m'heu abandonat? En aquell temps, un dels dotze, l'anomenat Judas Iscariot, se n'anà a trobar els grans sacerdots i els digué: estic disposat a entregar-vos Jesús. Els deixebles compliren el que Jesús els havia manat i prepararen el sopar pasqual, quan arribà Judas amb molta gent armada d'espases i garrots. És aquell que jo besaré. I Pere es recordà que Jesús li havia dit: abans no canti el gall, em negaràs tres vegades. Llavors els deixà lliure Barrabàs i entregà Jesús, després de fer-lo assotar, perquè el crucifiquessin. Hem escoltat la passió i la mort de Jesús. Jesús va sofrir la seva passió per amor a cadascú de les persones de la humanitat. És una manifestació diàfana de l'amor fins a l'extrem.